un grup de persones de Torredembarra hem creat el col·lectiu Lluís Absolució per tal de donar suport al Lluís, el Lluís Sunyer, veí d'aquesta vila de Torredembarra que actualment es troba allès en el procés judicial d'un caràcter repressiu. Els fets ja sabeu que remunten a l'any 2008, quan se'l va imputar, i a través del seu blog personal ell va difondre una imatge irònica, com ho fem moltes vegades, i el que criticava l'espoli fiscal que viu al nostre país i el comparava amb una comunitat autònoma espanyola. Cal recordar que aquesta és una imatge que ja corria per les xarxes socials, que no la va crear ell i que en tot cas va fer ús del suposat dret a la llibertat d'expressió. El Lluís ha estat acusat per aquest fet d'un tràfic a la nació espanyola, un delicte que a l'estat espanyol és considerat molt greu. És per això que la cosa pot acabar amb una multa de 145.000 euros i 2 anys de presó. Aquest procés judicial és, des del nostre punt de vista, un atac més de l'espanyolisme més ranci d'aquest estat, que està impulsant la por, està impulsant la criminalització per aturar els moviments socials que qüestionen l'actual sistema. El Lluís no és un regidor corrupte, ni desnona a famílies de la seva única llar. El Lluís no rescata bancs i caixes, ni té els seus diners als paradisos fiscals. El Lluís no envia la presó a la gent que es manifesta per un futur millor. El Lluís forma part del teixit associatiu de Torredembarra, un company que des de fa dècades continua estant al peu del canó, cada dia vinculat amb els moviments socials i veïnals de la nostra vila. El Lluís és una persona reconeguda per la seva tasca i pel seu compromís, i és per això, i només per això, que actualment és perseguit i probablement condemnat. Nosaltres, des del grup de suport al Lluís, exigim la seva immediata absolució. No només això, ens afegim a la petició popular per l'amnistia de totes les persones que estan sent perseguides a Catalunya per la seva militància política. Exigim la fi de qualsevol mesura repressiva contra els elements de llibertat dels països catalans. Exigim la posada en pràctica del dret a l'autodeterminació, l'única sortida democràtica que pot posar fi al conflicte polític que enfronta el nostre poble amb els estats i institucions que ens governen. Animem el conjunt del país a mobilitzar-se. En tant d'aquest cas, només juntes i junts podrem parar els peus d'aquells que ens deuen la possibilitat de caminar i avançar. Lluís, absolució! Contratge a Espanya, judici polític. Torredembarra, vaig allà, Països Catalans. Bé, en principi ara tot seguint passàvem al sopar, però volíem fer un petit regal a en Lluís, ja que tenia aquí dalt de l'escenari, que avui està molt enfeinat. Bé, com saps, els actors només tenim el cos i la veu i potser la imaginació, no tenim gaires coses per oferir. No t'ho prenguis malament, però el cos no és exactament el meu tipus, llavors haurem de fer per part de la imaginació. Jo et volia fer un regal i vaig pensar en fer una poesia. Quina millor poesia que una auca, no?, pel Lluís de l'auca. Per tant, sí, hem fet una auca que diu així: l'auca d'en Lluís Sunyer. Amb el president Companys comparteixen nom i afanys. Volen jutjar el bo d'en Lluís perquè defensa el país. I els senyors d'Extremadura demanen que hi hagi mà dura. Va utilitzar una ironia que per la xarxa corria. Va gosar fer un comentari i ja va sortir al diari. A Espanya li valen presó. I els catalans diem no. Som al costat d'en Sunyer. Sabem el que calgui fer. Ja n'hi ha prou d'exagallades d'Espanya i de forces armades, d'amenaces, de conquestes, de pressions i de requestes. Ja n'hi ha prou de ser espanyols tant si vols com si no vols. Enyorem la llibertat. Volem tornar a ser un estat. Amb persones com en Lluís no tindrem cap desencís. És la gent que mou la terra.
que vol la pau, no la guerra, però que té unes conviccions i dels morts en fa canons. Ningú estima més el poble que aquest torrent ferm i noble. En ell hi tenim rauxa i seny, i aquell sentiment que ens empenya a cridar ben clar qui som, què volem i el nostre nom. Alt i ferm, el seny al punt i que ens vegin de lluny. I des de Torredembarra, des de darrere de la barra, servint cerveses i vins, targues i vins i vins, la seva veu necessària continuarà sent contrària a tots aquells que ens odien i que mai no seguirien perquè sí el seu poder. Amb ells com la Pau o Bert, amb personatges com ara Ibarra, Monago o Vara. Ell va dir el que molts pensem. Si no ens volen, doncs marxem. A Lluís és la nostra força. Ja ningú ens farà força. Ens guia la nostra esperança que no tindrem cap recança pel camí que hem iniciat fins a aconseguir un estat on la il·lusió és la igualtat, on el mot és llibertat, on oblidar tantes pors, tants escarnis, tants dolors, i continuarem la lluita. Girarem aquesta truita de pors, mentides i enganys i honorarem els companys que es van quedar pel camí. Tenim clar quina és la fi. El cap alt, la parla lliure, i aquest racó on poder viure, treballar, riure, xerrar, tirar endavant, estimar. Tu ens ajudes cada dia amb una filosofia. Cal ser autèntics i senzills. Cal afrontar els perills que ens venen d'allà ponent amb el tarannà content, fent més gran la iniciativa, tot creant l'alternativa. Ja no ens podem ajupir per allò que ens puguin dir. Per sort, tenim molts lluïsos arreu dels nostres països. Continuen fotent canya a la mala gent d'Espanya, als catalans botiflers, als que ens roben els diners, als fatxes i als del PP. Necessitem molt somiar. El Baix Gaià, el Penedès, Girona, el Tarragonès, Barcelona i Sarrià i el País Valencià o la Franja de Ponent, una gran flama sincera. Vista en soler, gola en lluís. Cervesa, 1906. La senyora Pantre de l'Alta, que ella ha convertit en dibuixos. Bon dia. Gràcies. Ja saps que els jurons són molt egoistes. I vam dir als escrites que venen aquí, però... Tu veus que venen escrites, no? Però bé, donem una les gràcies als nenes i als papes dels escrites que ens han donat unes multes aquí al poble, però els nostres nens que no feien el batalló, no feien res. I al Lluís ens vaig acostar. Vam aconseguir l'escrit part, que bé, també el vam fer el Lluís una vegada, però no ens agrada. Però bé, estàvem davant de la manifestació, sempre ha donat la cara per la gent que era un escape, per la gent que va amb el cotxe, perquè no tens un carnet de convenir. Que si tenim aquesta feina, que ja sabem que no hi ha temps, que no som més ja, però bé. I aquí darrere, tot el camp. Gràcies per... En nom dels nens que van amb l'escape, d'aquí a Torrembar, que avui sempre hem de pujar, sempre. No m'he quedat sol, eh? Jo estava previst això, eh? Bé, no sé, quan et foten un pal d'aquestos, això ja em fa un grapat d'anys, i et veus que ets portada de diaris democràtics com el Mundo o La Razón, t'emociones. Quan veus que descobreixes aquell estiu del 2008
vaig descobrir que hi havia una televisió que es deia Intereconomia i que amb el seu programa Gato a l'Agua doncs també parlàvem de nosaltres. Però bé, avui hem personalitzat un problema, però és un problema col·lectiu. És un conflicte d'un país amb un estat que el sol no s'amagava mai i ara potser al final el sol no sortirà per enlloc. Llavors, Catalunya és de les darreres colònies que li queda a l'estat espanyol i ara és un bon moment, ara és el millor moment per fer el pas definitiu. Quan els nostres polítics, siguin del color que siguin, ens diguin que cal negociar, jo us donaré la meva opinió personal. Ja no hi ha res a negociar. L'Estat ens reprimirà fins a l'últim, ens farà agonitzar, ens farà patir econòmicament i ens tancarà a presó si fa falta per poder mantenir el seu estatus com a Estat. Jo us vull donar les gràcies a totes i a tots. Com no, un cop més, tinc que dir que aquests darrers 30 dies han estat uns dies molt feliços a nivell personal. He vist una xarxa humana d'homes i dones treballant per una causa que en principi m'afecta a nivell personal, que els he vist a l'Auca cada dimecres, el Toni, el Sacristán, la Txelo, el Manel, etc., el Casal Popular, la gent de la CUP, la gent de l'Alternativa, el meu amic i company Jordi Roig, l'Alim, podria dir molts noms, però avui sí que hi ha pres la lliçó. El poble té el poder i el poble els hem de tombar. Gràcies i visca Catalunya lliure.